que sóc que no sóc la veïna, que no sóc una estranya, que no ploc, pedregada, que faig i desfaig la corranda, que no sóc una espina, que no sóc maltemsada, que et faig que no et faig mala cara, que ho dic tot, que no dic paraula, que no sóc que m'oblit, que corro més lluny que l'espit, que callo i em menjo el desig, que calla i em fonya l'alpit.